Volia comentar el fil de l'última cosa que ha dit el Marcel. No sé si sabeu que acaba de sortir... Ai, perdó. No sé si sabeu que acaba de sortir un article al Nature que diu que en pràctica tota la seguretat ja no es podrà evitar un canvi climàtic per sobre d'un grau i mig. Amb la qual cosa, doncs, bueno, doncs ja està, no? Bueno, doncs no, no està, perquè encara es poden fer coses i s'han de fer coses, no? Però moltes vegades quan parlem d'aquestes històries, doncs... Sembla que el que som uns tenizos, que l'única cosa que volem és amargar la vida de la gent i dir coses perquè la gent s'emprenyi i no faci res, és el contrari. És a dir, evidentment pensem, el Marcel, l'Emili i jo, pensem que es poden fer coses i per això insistim. És a dir, primer de tot, comprengueu què és el que està passant i després reaccionar. Però primer de tot, evidentment, agrair a la CUP i bueno, al Sergi, a la Fiora i tal, que m'heu convidat a venir d'estar aquí. I res, jo el que faré és una radiografia que no serà molt específica a Catalunya, de fet no ho serà en absolut, però el problema de l'energia és un problema global, és una cosa semblant al que passa amb el canvi climàtic, és a dir, hi ha coses a les que és poc realista pensar, que nosaltres podrem fer, a casa nostra hem de fer coses, però molts dels materials i energia que necessitem per fer el que necessitem no venen de casa nostra i es requereix un esforç de concertació i no podem assumir que el preu de les coses o el cost de fer les coses serà el que a nosaltres ens interessa, que és el que és actualment. Doncs no, a mesura que la situació s'agreugi per tot el món, també s'agreujarà per nosaltres. Com que no hi ha gaire temps i jo tinc tendència a sobreextendre'm, doncs començo ja. El problema energètic, bàsicament, els punts claus de la xerrada us faig una mica de resum i així si després has de tallar, com a mínim que sapigueu què és el que jo volia transmetre-us. El primer és que l'energia és precursora d'activitat econòmica. Això és una cosa que més o menys tothom ho té clar, però hi ha vegades que es passa una mica per alt i en el discurs dels economistes tradicionals l'economia és una mercaderia més i no és precisament la que facilita, la que fa possible l'activitat econòmica. Doncs una de les coses que jo vull transmetre-vos. L'altra cosa és que el nostre sistema econòmic, tal com està muntat actualment, és completament dependent de les energies fòssils, i ara també discutirem sobre això, però la visió econòmica estàndard sobre l'energia és completament errònia, i no només ho és errònia en quant a l'energia no renovable, sinó que també ho és en quant a l'energia renovable. Doncs hi ha una visió de que bàsicament qualsevol cosa que volem tenir la podem tenir pel simple fet de desitjar-la, tot i que això contradigui les lleis de la física, o les lleis de la termodinàmica, les lleis de la geologia o fins i tot de la biologia. No? Una cosa que incideix en un moment determinat és que l'electricitat és energia, òbviament, però energia no és igual a l'electricitat i aquest és un dels problemes greus que s'ha de tenir en compte quan es parla de transició renovable. Que no és tan fàcil convertir els altres usos d'energia, que són la majoria, de fet, que no són elèctrics, electricitat, no és que sigui impossible, però no és fàcil i, de fet, tenint en compte una sèrie de condicions dels quals després parlarà el meu company, doncs, veure que de fet, és molt difícil. I les fonts d'energia renovable tenen moltes més limitacions del que s'admet. No? Moltes vegades diguem, bueno, com és possible que encara no hem assolit la sobirania energètica? Jo conec el programa de la CUP, com a mínim el que es va presentar a les eleccions municipals, perquè vaig analitzar. En general, a mi em va agradar molt, però hi ha aquestes coses que són normals perquè estan en el discurs ambiental, diguem, de tothom parla així, no? I la CUP intenta fer un discurs més crític i més escurat cap a unes posicions, jo crec, més lògiques, més raonables, però encara hi ha coses d'aquestes, bueno, com és que no hem assolit la sobirania energètica? Dic, home, la sobirania energètica l'assolirem, l'altra cosa és que l'assolirem en el nivell de consum energètic actual, no? El futur és 100% renovable, eh? Jo tinc dues notícies, una bona i una dolenta, no? La bona és que el futur serà 100% renovable, no? La segona és que el futur consumirem moltíssima menys energia que ara. Aquesta és la realitat. La qual cosa no vol dir que sigui un desastre absolut, no té per què ser-ho, perquè el principal problema és social, no és tècnic. Bueno, energia i economia. La primera cosa sempre, clar, jo sóc físic, per mi l'energia és una cosa que és molt clara, però el llenguatge habitual, doncs, moltes vegades es confon en termes i demés, no? Pel que a nosaltres ens interessa l'energia és la capacitat de fer treball. Aquestes són les transparències que són típiques, les que sempre presento a totes les xerrades, bàsicament per situar el problema, sobretot als que no tenim una formació tècnica, no? A nosaltres, de totes les definicions d'energia, el que ens interessa és l'energia com a capacitat de fer treball, treball útil pels éssers humans, treball útil per la societat, no? En quant a les fonts d'energia que vosaltres esteu acostumats a tocar el dia a dia, doncs, i els combustibles derivats del petroli, no? Doncs bàsicament serveixen per accionar la nostra maquinària, el transport, tota la maquinària que fem servir, vaixells, tractors, el que sigui.
El gas natural és una altra font d'energia, no? És una cosa que s'extreu de la roca i el fan servir bàsicament per cremar, ja sigui per escalfar casa nostra, en una central tèrmica o bé, per exemple, una cimentera per fer ciment. Una altra font d'energia que, de fet, al món s'utilitza molt, quasi tant com el petroli, és el carbó. El carbó es fa servir per cremar centrals tèrmiques o també, per exemple, doncs, als forns per fer l'acer al carboni i, bueno, i alguns altres usos que té. No? I, per últim, una forma, que no una font d'energia, que també de vegades doncs, hi ha molta confusió interessant. A mi m'enerva cada cop que es parla d'energia que hi ha tendència a parlar només d'electricitat. No? Doncs hi ha una forma d'energia, que és l'electricitat, que és la que nosaltres fem servir contínuament, serveix per il·luminar aquesta sala, l'aire condicionat, etc. Però és una forma d'energia. A la natura no hi ha mines d'electricitat. Aleshores, nosaltres derivem l'electricitat bé sigui cremant un combustible, perdó, com algun d'aquests combustibles, una central tèrmica, o amb sistemes d'aprofitament renovable, com una central hidroelèctrica, un aerogenerador o plaques fotovoltaiques o sistemes semblants. Vale? Però l'electricitat és un vector, és alguna cosa que transporta energia, però l'energia ha d'estar en algun altre lloc i s'ha de captar, s'ha de transformar en electricitat. Vale? Quanta energia es consumeix avui en dia al món? No? Nosaltres parlem d'una crisi energètica, una crisi que està tenint una interacció complicada amb la crisi econòmica, que està agreujant la crisi econòmica, que de fet explica per què no podrem sortir d'aquesta crisi econòmica dins d'aquest paradigma. Però la primera cosa, si parlem de que hi ha una crisi energètica, hem d'entendre quanta energia es consumeix avui en dia al món. No? Encara no hem tocat sostre. La quantitat d'energia que es consumeix al món encara continua creixent. Cada cop creix menys. L'últim any va créixer només un 1% respecte a l'any anterior i es veu clarament que s'està frenant l'increment del consum d'energia, però encara està creixent. Vale? Avui en dia, segons l'últim informe anual de BP, l'any 2015, vull dir, es van consumir 550 exajoules, que suposo que la majoria de vosaltres us deixeu. Pues no sé, exa vol dir 10 a la 18, o sigui que heu d'agafar i posar 550 i després 18 zeros allà al darrere, flop, de joules, que és un joule. Pues bé, no és una cosa que un toqui cada dia, no? I aleshores, però, pues, te quedes una mica fred, no? És com quan te diuen que el PIB d'Espanya és un billó d'euros, no? No saps exactament què és. Entre que és gros i no saps el que és. Bueno, per fer una comparativa, una que se sol fer tot sovint, és aquesta quantitat és aproximadament una mica més que la deumil·lèsima part de l'energia interceptada pel planeta Terra procedent del Sol. Vale? O sigui que podríem dir, en aquest sentit, jo ara parlaré que estem enmig d'una crisi energètica i diré, joder, però què dius? Si resulta que el Sol s'està enviant 10.000 vegades més. Vull dir, això és el que la Terra, diguem-ne, intercepta del Sol. Eh? 10.000 vegades més, una mica menys, però quasi. A l'any, sí. Aquesta energia és l'energia que es va consumir l'any 2015 i si la compares amb l'energia que va interceptar el planeta Terra durant l'any 2015, és aproximadament una 10.000esima part. A la qual cosa dius, bueno, no hi ha cap problema. Però clar, aquest tipus de comparació és molt tramposa, perquè no té en compte moltes coses. Primer, evidentment, el que arriba a la superfície de la Terra no és tot això, és la desena part d'això. Encara continua sent una burrada, és mil vegades més del que va consumir la humanitat. El problema és que això arriba escampat sobre una superfície molt grossa de tot el planeta, òbviament, tres quartes parts del qual són oceans, no oblidem, la qual cosa ja perd una part substantiva, però el problema més gros és que arriba realment molt i molt i molt i molt dispersa. Arriba com la potència d'un parell de bombetes per metre quadrat. I recol·lectar tota aquesta energia i aprofitar-la per fer un treball útil no és gens senzill. O sigui, el fet de que allà hi hagi energia no vol dir que hi hagi energia per fer un treball útil o que sigui fàcil aprofitar això per fer un treball útil. I aquest tipus de comparatives són una mica enganyoses, però no ens permeten veure ni primer quanta energia consumim en termes que puguin saber si estem consumint poc o molt, i l'altra, que dona la idea d'una falsa seguretat, tenint en compte que no és tan fàcil aprofitar això. Vale? Per fer-se una idea més capdalt de què és el que representen aquests 550 exajoules, és útil expressar l'energia consumida per la humanitat en termes d'una potència mitjana equivalent. Què és una potència mitjana equivalent? La potència d'una màquina o conjunt de màquines que si treballessin a un ritme constant durant tot un any, al cap d'aquell any haguessin consumit exactament 550 exajoules. I aquesta potència mitjana equivalent són 17,4 terawatts. Vale? Tera en sona una mica més, vol dir 10 a la 12, i va, home, ja sabem que són les bombetes terambats, els ordinadors terambats, però és una cosa que, bueno, és una unitat de potència, vale? És energia consumida per unitat de temps, i com dic, això és una cosa que ja ens fa pensar, bueno, una cosa més entenedora, però continua sent una quantitat massa grossa perquè entenguem ben bé què vol dir això, no? I el que podem fer és fer un càlcul de quin és el consum energètic per càpita, tenint en compte, repartim aquests
17,4 terawatts entre els 7.400 milions d'habitants que hi ha en aquest moment al planeta Terra. I si fem aquesta divisió, ens surt 2.350 watts per persona al planeta. Els que em porteu un temps seguint, potser us adoneu que aquesta quantitat està baixant. Quan jo vaig començar a fer aquest tipus de comparatives, la quantitat d'energia per cap, l'energia mitjana per càpita era de 2.500 watts per persona al planeta. L'any passat eren 2.400 i ara estem en 2.350. Això està baixant. Això és el que pertoca d'energia de potència equivalent en el consum d'energia per habitant del planeta. Vale? Això, perquè us fa una idea, és una quantitat d'energia semblant a la que consumeix una rentadora quan la poses amb el cicle d'aigua calent. És més o menys això. Quan la poses amb el cicle d'aigua calent, més o menys és això el que consumeix. És la potència que desenvolupa en el moment àlgid del cicle de rentat. No? Això és potència mitjana equivalent, és a dir, el consum d'energia que consumim equival a que cada persona del planeta tingués una rentadora amb el cicle d'aigua calent sense parar, treballant cada segon de cada dia els 365 dies l'any. Això donaria un consum d'energia equivalent al que es va consumir. Dit això, sembla que no és gaire cosa, però sembla que no és gaire cosa perquè estem mal acostumats. Perquè si tenim en compte que l'energia que pot exercir un home adult en bona condició física d'una manera continuada, unes 8 hores al dia només, equival a una potència mitjana de 100 watts, vol dir que el consum d'energia mitjà dels habitants d'aquest planeta equival a que cada habitant d'aquest planeta té 23 esclaus i mig, pobre del mig, no? 23 homes forts, adults, en bona condició física, treballant sense descans cada segon de cada dia els 365 dies de l'any. I, evidentment, el consum d'energia òbviament no està homogèniament distribuït al planeta. Hi ha països que consumeixen més i països que consumeixen menys. Per exemple, aquí a Catalunya la ratio sortiria al voltant d'uns 42. 60 al cas d'Alemanya o 120 al cas dels Estats Units, cosa comprensible si la típica mansió grossa aquesta que es veu a les pel·lícules americanes, ella de soleta pot representar 18 d'aquestes claus energètics que treballen sense parar per mantenir la cosa en marxa. O sigui que sí, consumim molta energia i de fet cadascun de nosaltres porta les galeres del Ben-Hur remant, cada una la nostra pròpia galera, remant perquè vivim com vivim actualment. I és així. El creixement del PIB està molt lligat al creixement del consum energètic, la qual cosa és completament lògica. L'energia és la capacitat de fer treball útil. Perquè disposem de molta energia, podem fer molt més treball útil. Podem incrementar enormement l'output econòmic de les coses que fem, dels béns i serveis que produïm. I això és el que mesura el PIB. El valor econòmic dels béns i serveis que s'han produït en un territori durant un període de temps. Aquí la gràfica que veieu, que és una de les típiques que sol presentar l'Agència Internacional de l'Energia, aquí està agregada, la sol presentar desagregada per incrementar la confusió, de tot el món, vale? I aquí el que veieu a l'eix horitzontal és el PIB del planeta Terra, de tot el planeta Terra, en totes les constants per descomptar l'efecte de la inflació i en paritat de poder de compra per descomptar l'efecte de canvi de divisa. I a l'eix vertical, el que hi ha és el consum de totes les fonts d'energia, de totes les que consumeix la humanitat, expressada en aquest cas en milions de tonelades equivalents a petroli. ¿Vale? I com veieu, hi ha una relació molt forta. Si tu incrementes el PIB, incrementes l'energia. És just a l'inrevés. Perquè tu incrementes el consum d'energia, tu pots incrementar el PIB. Perquè tens més energia per posar les teves màquines, perquè tens més energia per més petroli, més combustibles per posar a la teva furgoneta que porta les mercaderies d'un costat a l'altre, pots vendre més, pots incrementar el teu PIB. Vale? Però jo dic que els economistes sempre ho posen a l'inrevés. No? De totes les matèries primeres, com ara ho veurem, és el petroli la que està en la situació més compromesa en aquest moment, tot i que sembla que el carbó l'està seguint molt de prop. Vale? Aquesta és una gràfica semblant, no sé si està igual a la que acabo de mostrar, que està dins d'un informe que va encarregar l'última administració Bush, la Bush Fee, per estudiar el problema del peak oil i si s'havia d'adaptar o no s'havia d'adaptar a què havia de fer els Estats Units per adaptar-se a aquest risc. No? I aquí el que es veu, la línia contínua, és l'evolució, les variacions percentuals anuals del PIB de la Terra, de nou, vale? I a baix són les variacions a la producció de petroli de la Terra. I es veu que típicament, cada cop que hi ha una baixada de la producció de petroli, de 3 a 9 mesos després hi ha una baixada del PIB, i viceversa. Hi ha una correlació força important entre totes dues curves, la qual cosa ens està indicant que des de fa un temps ja la capacitat econòmica de la Terra està molt condicionada pel petroli. Ara mateix la majoria de l'energia primària que es consumeix al món
és d'origen fòssil, és un 86%. Si sumeu la quantitat d'energia fòssil que ve del carbó, del petroli i del gas, doncs ens trobem que surt un 86%. A Catalunya el percentatge és similar, perquè si bé aquí no es consumeix carbó, pràcticament, aquí el que passa és que es consumeix molt més petroli. Aquí el 50% de l'energia que es consumeix és petroli. Cosa que la majoria de la gent no en sap, perquè parlant d'energia es parla d'electricitat. Però és que l'electricitat és només la cinquena part de tota l'energia primària que consumim. És així. Hi ha quatre cinquenes parts que no són electricitat, que són altres formes d'altres combustibles, i el 50% dels quals és petroli en particular. I això és força constant arreu del món. Hi ha alguns països que recolzen més el carbó, que és el cas de la Xina, i hi ha països com aquí que no es recolzen tant el carbó, però al final, de manera directa, i no parlem ja indirecta, amb les mercaderies que ens venen de Xina, per exemple, acaben consumint enormes quantitats de combustibles fòssils. Són les fonts d'energia principals que sustenten la societat. ¿Vale? I com dic, donat que tenim una gran dependència en matèries que aquí no produïm, aquí no hi ha carbó, a Catalunya no hi ha carbó, no hi ha gas natural en quantitats apreciables, però no s'està explotant, de petroli hi ha molt poquet, que s'extreu a la plataforma Casablanca, que té un impacte mínim sobre el consum de Catalunya. Òbviament, tenint en compte que per fer la transformació que hem de fer necessitem en primer lloc energia, perquè és l'energia la que ens habilita a fer coses, doncs tenim un problema que és global, és a dir, hem de competir en un mercat global per adquirir els recursos que necessitem per fer la transició que necessitem. Durant aquest últim any, des dels mitjans de comunicació es fa un esment repetit al petroli com a causa de problemes, i és força ridícul. Jo, quan sigui gran, més gran vull dir, vull ser comentarista econòmic, no? Perquè tu pots començar dient, no, és que el Brexit fa ensorrar-se la... No, però la victòria de Mariano Rajoy fa pujar la borsa. I 10 minuts més tard, perquè va ser així, diu, malgrat la victòria de Rajoy, la borsa s'enfonsa. Diu, bueno, escolta, no pot ser. No pot ser una cosa i la contrària. Aleshores, el petroli s'ha fet servir com a justificació de que la borsa pugi i que la borsa baixi. Jo dic, bueno, és que no pot ser. No pot ser una cosa i la contrària al mateix temps, no? I això perquè, i, bueno, a banda d'aquestes connexions estúpides que es busquen molt curtplacistes, que evidentment les coses no van així, hi ha una cosa que sí que és clau i que està dins del pensament econòmic i, per tant, polític, i és una visió que domina tota la societat i que moltes vegades, fins i tot des de la CUP, s'adopta com si fos una cosa natural perquè tots ho hem mamat, aquesta manera de parlar. I és que sembla que l'única cosa important amb el petroli és el preu. I això és perquè es parteix de la base de que l'oferta sempre s'ha d'ajustar a la demanda. Hi ha més demanda de petroli i apareixerà més petroli. I, per la mateixa raonament, si el preu baixa és perquè no, ara mateix sobra petroli i s'està extreguent de més. Quan és a l'inrevés, la producció de petroli està caient. Aleshores, la interacció amb l'economia és una mica més complexa i respon a factors que intentaré explicar una mica. Però jo dic, des del punt de vista econòmic, l'economista clàssic és sempre s'ajustarà l'oferta, s'ajustarà a la demanda i si en algun moment pel que fos hi hagués un problema, no et preocupis, ja sorgirà un substitut, perquè tots sabem que els Estats Units són independents gràcies al fracking, independència energètica, cosa que és falsa. I tot així encara es repeteix. Però bueno, i com dic, cal mirar més enllà del preu per comprendre què és el que està passant i passarà. Això m'ho passarà una mica ràpid perquè assumeixo que la majoria de les que esteu aquí, perquè jo ja sé el que és predicar el cor, ja sabeu de què va aquesta història, no? I els que no ho sabeu, doncs demaneu apunts als companys. Doncs la cosa clau és, qualsevol recurs mineral no se pot extreure a un ritme constant, i en particular el petroli, però això afecta realment a tots els recursos minerals i també els no energètics, pas el mateix amb el coure, amb l'acer, etc. No se pot extreure a un ritme constant. Sempre hi ha una certa curva de producció i això té a veure amb com està disposada la cosa geològicament. El cas del petroli, moltes vegades la idea que la gent té és que allà hi ha una borsa de petroli, perquè si és una borsa de petroli penses que vas allà, punxes i és com xuclar per una palleta d'un got, i no sé si és. El petroli realment es troba ocupant intersticis en una roca porosa i costa un esforç molt gran d'extreure'l i arriba un moment que per més que tu t'esforcis, cada cop està més dispers i arriba un moment que ho deixes d'explotar perquè perds energia i perds diners en fent-ho. Aleshores, acceptes que no tot ho recuperaràs perquè no és fàcil de recuperar. ¿Vale? Això ja va ser descrit a mitjans del segle passat, això costa una mica de dir, però és que van néixer el segle passat, a mitjans del segle passat pel Marion Kinhaber, que va modelitzar amb molt bona aproximació la curva de producció de petroli de camps i de regions petrolíferes. ¿Vale? La seva deducció es basa en dues idees bàsiques, dos postulats, dos hipòtesis fonamentals. La primera és
la probabilitat de que puguis trobar un nou camp de petroli depèn de quants falten encara per descobrir, la qual cosa és lògica. Al començament el món és verge i tot se troba amb facilitat, després te va costar més, perquè ja queden menys coses per descobrir, i que un cop ho has descobert, ho explotes amb màxima eficiència. La qual cosa, la realitat, és el que sol fallar més del model d'en Haber. No m'entretinc els detalls. La corba que surt és una corba en forma campanada, no és una campanada de Gauss, hi ha més campanes en aquest món que les de Gauss, no té ni tan sols perquè és simètrica. Que sigui simètrica o no, depèn de les característiques del jaciment. I aquí us poso un exemple real, no? Les dades en blau, els punts en blau, és la producció dels camps del Mar del Nord de Noruega, i la corba vermella és un afitament a la Haber, i com veieu descriu força bé, hi ha alguna petita diferència, descriu força bé el comportament de la producció de petroli dels camps del Mar del Nord de Noruega, fins i tot la caiguda un cop arribat al pic. El que és important del model d'en Haber, que és una idealització, la realitat és més complexa que això, ¿vale? És que ens dona algunes lliçons que podem utilitzar després per veure, per entendre algunes coses que passen a la realitat, no? La primera és que no pots evitar les conseqüències fatals de la corba, és a dir, sempre hi haurà una fase inicial de creixement de la producció, entremig es passaran moltes coses, hi haurà factors sobre el terreny que afectaran moltíssim a la producció, i factors econòmics que afecten, evidentment, a la producció, i al final hi arribarà un moment que el recurs que queda és marginal i hi haurà un descens ràpid que s'allargarà durant el temps. ¿Vale? Si per la raó que sigui tu millores l'eficiència, pots accelerar la pujada, però com que la quantitat de petroli extraïble al final no canvia gaire, també accedeix a la baixada. No? Puges més ràpid per baixar, després més ràpid. Si empitjora l'eficiència perquè decideix reservar-te una part del petroli, com feia l'OPEP quan encara tenia capacitat ociosa, o bé perquè tens problemes, perquè hi ha guerres o revoltes, o el que sigui, pots generar un plató i igualment pots allargar una mica la situació, però al final acabaràs arribant a la fase aquesta de declivi final. No? I una cosa important, que també en això moltes vegades hi ha confusió interessada als mitjans, l'adducció d'en Haber ja inclou els recursos per descobrir. El fet que es trobi un nou jaciment de petroli no canvia per res aquest paradigma. És que actualment s'estan trobant encara molts jaciments de petroli i estan posant nous jaciments contínuament en producció. És que si no fos així, cauríem a plom. Heu de pensar que els camps actualment en producció ja cauen a un ritme del 6% anual. Això vol dir que en una dècada tindríem la meitat del petroli produït del que s'està produint actualment. Justament perquè estan entrant contínuament nous camps, aquesta davallada que sembla que ja ha començat encara no és tan intensa, però s'anirà intensificant amb el pas dels anys. ¿Vale? A vegades se sent, jo ho he sentit no fa tant a TV3, en una entrevista que feia la Mariano Marzo fa poc, doncs la teoria del picoil. No, la teoria del picoil, res, vull dir, el picoil és un fet constatat, no? Tenim 65 països que ja han arribat al seu màxim d'extracció de petroli i que ja estan en davallada i no hi ha signes de recuperació, perquè bueno, simplement el que queda ja és difícil d'explotar i ja no surt de compte. No? Aquí tenim un exemple, ara us mostraré uns quants més. Com veieu, és un exemple real, no és una curva a la Haber, és una curva més complexa com correspon a la realitat. I aquí el que veieu és la curva ombrejada grisa, correspon a la producció de petroli, en aquest cas de Mèxic. La línia negra correspon al consum interior d'aquest país. Els països que produeixen petroli tendeixen a incrementar ràpidament el seu propi consum, perquè has de donar alguna cosa a la població també perquè estigui contenta, entre altres coses, i perquè s'industrialitzen. I la diferència entre la curva grisa i la línia negra és la curva verda, si al país encara li sobra petroli, no? I aleshores pot exportar, o es pinta en vermell, negativa, vol dir que el país ha d'importar. I com dic, aquí veiem uns quants exemples de països que tots han passat el seu pic productiu, incloent-hi, per exemple, Venezuela o Algèria, que Algèria és crític, per exemple, pels interessos espanyols i catalans, no? Recordo la dependència que tenim del gas natural algerí. I altres països que, de fet, ja han deixat d'exportar petroli. El cas del Regne Unit és molt interessant. Jo ara faré una mica de publicitat, perdoneu-me. Un dels últims posts del meu blog justament analitzava el Brexit des de la perspectiva energètica i es veuen algunes coses que són ben curioses. Argentina, que va expropiar YPF a Repsol, bueno, pues també ells van arribar a un... han deixat d'exportar petroli el 2011 perquè van passar el seu pico l'any 98. És un fenomen generalitzat. L'única excepció, entre cometes, que hi ha hagut ha estat els Estats Units, que gràcies al fracking van aconseguir remuntar durant un temps la seva producció, sense mai ser autosuficients, que encara importaven el 30% del que consumien. Però el miratge del fracking ara sembla que ja està acabant. No?
Aquest problema és molt conegut, se'n parla en moltes instàncies i fins i tot l'Agència Internacional de l'Energia, que és una agència de la OCDE, de l'Organització per la Cooperació i el Desenvolupament Econòmic, els països més rics del món, Espanya està inclosa, tota la Unió Europea, el Japó, el Canadà, els Estats Units, doncs sempre fan previsions optimistes. Aquesta agència ha d'assessorar els governs occidentals en matèria de política energètica, ha començat ja a reconèixer els problemes. Els hi costa, ho reconeixen a mig cor, però, a contracor, però sembla que sí, comencen a acceptar-ho. La primera vegada que van començar a acceptar que potser no tot era de color de rosa va ser l'any 2010, i el seu informe anual van treure aquesta curva, en la qual reconeixien per primer cop que la producció de petroli cru, que és el petroli de debò, el petroli que s'està al subsol, aquesta cosa que veiem sempre a les pel·lícules, que puja i baixa i que va extraient el petroli, això havia arribat al màxim l'any 2006. Després van dir el 2005, no ve d'un any. Aquí el petroli cru, en aquesta gràfica, que són diversos tipus de petrolis, d'hidrocarburs líquids, millor dit, combinats, el petroli cru és la part de baix, la part més fosca, de blau fosc, que correspon als camps actualment en producció, amb una caiguda estimada en aquell moment del 5% anual, com veieu, força ràpida. Després hi ha aquesta franja de color blau-grisenc que correspon als camps encara per desenvolupar, alguns dels quals no es desenvolupen per dificultats tècniques no soslayables i, de fet, per això encara continuen sense explotar-se molts d'ells. I la part de color blau-cel correspon a la producció que esperaven que vindria de camps que es descobriran durant aquests propers 25 anys i es posarà en producció. Per la qual cosa s'hauria d'assumir que es descobriria en petroli a 4 vegades el ritme actual, 4 vegades més del que es troba cada any, realment, però bé, és igual. Ho deixem estar, assumint que sigui veritat, i tot i així, el si surt la producció de petroli cru es queda estabilitzada en aquesta línia horitzontal. Però com que, evidentment, sempre hem de continuar creixent, perquè és un insult als economistes clàssics dir que l'economia no pot créixer, que no pot créixer el subministrament d'una matèria primera fonamental, doncs, no us preocupeu, hi ha altres hidrocarburs líquids que podem aprofitar. La següent franja, que és la lila, són els líquids del gas natural, que malgrat el seu nom bàsicament és butà i propà, amb el 80% d'això, 80 i pico, és butà i propà, no tot es pot aprofitar per substituir el petroli, i l'altre són líquids no convencionals, que inclou les sorres bituminoses del Canadà, els biocombustibles, bueno, en fi. I amb així es podria créixer una mica. El 2012 ja van reconèixer que, mira, saps què? Potser la producció de petroli cru ja està caient. Això, evidentment, no ho van publicitar. Va ser el mateix informe que van dir que el fracking permetria als Estats Units ser autosuficients. No? Però aquesta gràfica, que està amagada dins de l'informe, doncs no la van comentar gaire, i en aquesta gràfica és el mateix que abans, aquesta gràfica de barres, i si tu mires doncs, els camps actualment en producció, camps encara per desenvolupar i camps per descobrir, te trobes que ja, mira, ja no ens mantenim als 70 milions de barrils diaris, sinó que anem cap als 65, però no us preocupeu, encara tenim els líquids del gas natural, altres petrolis no convencionals, aquesta franja petitona de color vermell d'allà dalt, això és el fracking, el petroli de fracking, i per arrodonir doncs poso els guanys de processament. Què són els guanys de processament? Quan jo fico un barril de petroli en una refineria per fer el que consumim, la benzina, el dièsel i demés, doncs totes aquestes coses ocupen al sortir més que un barril. Fiques un volum d'un barril i surt una cosa que ocupa una miqueta més. I això són els guanys de processament. Escoltin, s'ha guanyat energia? No, de fet s'ha perdut. De fet han d'injectar energia de gas natural per fer tot el procés. Però com que aquí estem calculant volums, perquè és l'Agència Internacional del Volum, pel que sembla, no de l'energia, doncs... I una cosa que jo he fet moltes vegades és analitzar quin és el contingut energètic real d'això i la conclusió és força trista, però bueno, ara no em ficaré en això. La qüestió és que amb tots els vaivens de preus que hi ha hagut durant aquests anys, el que està passant bàsicament és que s'estan fent uns esforços increïbles per mantenir la producció total d'hidrocarburs líquids, tots els líquids del petroli, tan alta com és possible, i això està implicant fer moltes borrades. No només ambientals, sinó econòmiques, coses que són ruïnoses, i que eren ruïnoses abans que caigués el preu del petroli. Aleshores, aquí el que veieu és la franja final de la producció de petroli desglossada per tipus. Aquesta gràfica comença als 66 milions de barrils diaris. Tot el que hi ha per sota és això verda, aquesta part verda que correspon al petroli convencional, és la majoria del petroli. Vale? I el petroli convencional, com veieu, ja està caigent ja fa uns anys, ja està en una certa caiguda, fa vaivens. S'ha tirat, bàsicament, estancat des de l'any 2005, amb petites pujades i baixades, mira la franja verda. I ara cap al final està començant a caure i cada cop fa oscil·lacions, però cada cop cau més. Això no se'n parla als diaris. Que el petroli cru està caigant, això no se'n diu.
I és un procés que s'està aguditzant a més, o sigui, està començant a accelerar-se. Bueno, és igual, no és un tema important, pel que es veu, és més important l'Eurocopa o el que sigui. Bueno. I per intentar sobreposar-se al fet de que la part fonamental dels hidrocarburs líquids, el petroli cru, ja no puja des de l'any 2005, s'han començat a introduir altres coses. No, la part més grossa, aquesta franja aquí de color blau més claret, són els líquids del gas natural, però això serveix pel que serveix. I, fonamentalment, el que ha estat és l'estirada que va fer els biocombustibles, en el període que va més o menys des del 2008 fins al 2011. Cap al 2011 se'n van adonar que quan tu produeixes agrocombustibles, que és un nom més apropiat per això, no hi guanyes energia, de fet normalment hi perds, i aleshores van veure que el negoci no sortia rodó, i van dir, ostres, però què fem? Doncs res, fracking, és aquesta franja d'aquí, això és el fracking. El petroli de fracking, no el gas de fracking, que hi ha molta confusió a Espanya, no s'ha identificat ni a Catalunya tampoc, recursos de petroli de fracking, només de gas. ¿Vale? I això és petroli que s'estreu en fracking, light tight oil, que es diu. Bueno, i amb això s'ha pogut mantenir un cert creixement, petit, però un cert creixement. I s'ha pogut mantenir la ficció de que ens en sortíem. I això és el que ha permès que s'hagi creat ocupació als Estats Units. Sense el fracking, als Estats Units l'ocupació no hagués crescut. Malgrat tot així, sembla que ja hem arribat al màxim de producció en volum, que no energia, energia fa temps que estem caiguent, de petroli, de combustibles líquids, diríem-ne. Sembla que el màxim s'hauria assolit l'any 2015, barrejant el que és convencional i no convencional, i, de fet, la clau de que no hem caigut, bàsicament, és els Estats Units amb el fracking. Aquestes dues línies representen com ha evolucionat els últims 15 anys la producció de petroli de tot el món, la línia blava, i la línia vermella és tot el món excepte Estats Units. Sense Estats Units no haguessin crescut. Ha estat gràcies a la gran aportació del petroli fracking que la producció de petroli global, d'hidrocarburs líquids global, no hi ha caigut. Vale. Ok. El que passa és que ara això s'està ensorrant. Què és el que passa amb el petroli? Que la gent sempre diu, amb el preu, no? Que diu, ostres, però per què el preu puja i baixa? Doncs el preu puja i baixa perquè hem introduït aquests petrolis no convencionals, aquests altres líquids del petroli, sobretot als Estats Units, per evitar la caiguda del preu. A part del seu gran impacte ambiental que el tenen, tenen molt baixa rendibilitat, tant econòmica com energètica. I aleshores el problema que tenim és que ja des de 2011 no hi ha un preu que sigui bo pel petroli. O bé és excessivament elevat, quan està al voltant de 100 dòlars per barril o més, i això fa mal a l'economia. L'economia espanyola, la catalana tampoc, no pot resistir preus del barril del petroli per sobre els 100 dòlars. O bé és baixa baix, com està passant ara i com va passar després de la caiguda del 2008, i aleshores són les empreses les que perden diners, les empreses que produeixen petroli les que perden diners. O tenim una cosa que és novedosa, que escolta, està molt bé saber-ho, que és la situació actual, que es duen per tots dos al mateix temps. Bueno, està bé, ha costat fer-ho, eh? No era gens fàcil, que és el preu és baix, les companyies petrolieres perden diners i a més l'economia no se recupera perquè ja té massa dependència, molt de crèdit escombraria que se'ls ha donat en aquestes empreses. Fantàstic. I això el que fa és accelerar la caiguda que sobrevindrà ara després del picoll. No? Abans de que el preu del petroli comencés a caure, ja se sabia que les empreses s'estaven endeutant a lo bèstia per intentar mantenir l'estirada, per poder posar el fracking en marxa i tot això. Això que veieu aquí és un informe, és una gràfica d'un informe del Departament d'Energia dels Estats Units, que arriba fins al juliol del 2014, just abans de la caiguda de preus, que el preu del petroli s'havia mantingut històricament elevat, més de 100 dòlars per barril els 3 anys precedents, i el que veieu és els ingressos de les 127 companyies de petroli i gas més grans del món eren la línia verda i les seves despeses la línia blava, incloent-hi per ser repartiment de dividends, molt lògic, doncs estaven tenint un desfasament, unes pèrdues anuals de 110.000 milions de dòlars. Han acumulat un deute brutal i amb l'actual caiguda de preus s'estan ensorrant, s'estan ensorrant. Bé, el preu del petroli ha caigut perquè la demanda ha caigut perquè Xina no ha pogut mantenir els preus que hi ha hagut durant aquests 3 anys precedents, vale? I el fracking ara es comença a ensorrar. Això és el número de caps perforadors actualment actius als Estats Units, bueno, fins a finals d'any passat, que ha caigut un 60%, allà no res, i la producció de petroli de shale, de petroli de fracking, ha començat a caure, ja ha caigut un 10% i s'espera que continuï caigant. ¿Vale? L'endeutament de les empreses i el baix preu està portant a la fallida de moltes empreses petrolieres. Cada setmana fan fallida 2 o 3 empreses mitjanes als Estats Units. Hi ha un informe de Deloitte d'aquest any que calcula que el 33% de les empreses petrolieres arreu del món faran fallida només aquest any. Bones notícies.
I el problema no és només les empreses petrolieres, sinó també els països. Els països són molt dependents, els països productors, de que el preu sigui prou elevat, no ja pels costos d'extracció, sinó per mantenir la seva balança fiscal, bé, per poder mantenir les seves polítiques. I molts d'ells pues, se trobaran problemes perquè necessiten preus per sobre de 100 dòlars al barril. De fet, moltes de les coses que estan passant ara té a veure amb això. Aquest problema del petroli no és només el del petroli. El carbó està en una situació semblant. Aquesta és una gràfica de l'últim informe, no, perdó, de l'informe de l'any 2014 de l'Agència Internacional de l'Energia. Aquí està la producció històrica de carbó i com estimen ells que vindran al futur. I al futur tenim que els camps, les mines actualment en producció cauen, com veieu, força ràpid, no? La part blava, diguem-ne. La part marró són els projectes d'ampliació de les mines ja existents, que, com veieu, no dona per molt més. I les Greenfield Mines, això, són les mines que encara no s'ha obert ni el primer forat i que suposen que hi ha carbó allà i que hi ha carbó que es pugui explotar. La qual cosa, com veieu, de fet el que s'està veient és que segurament també s'ha assolit ja el pic de producció del carboni. I en quant a l'urani, la situació és encara pitjor, però bueno, l'energia nuclear igualment és una manera decadent de produir energia. La producció de les mines existents ja fa temps que cau, s'està compensant en part pels magatzems nuclears, típicament en forma d'armes nuclears, i aquí afegeixen unes mines que encara no s'han obert, que són aquesta franja taronja, i després, malgrat tot aquest wishful thinking de pensar no, i encara podem posar no sé quantes mines en producció, tot i així, en respecte a la demanda que ells preveuen, hi ha una diferència, hi ha un supply gap, que no saben d'on vindrà. Bueno, afortunadament, la demanda no vindrà per aquí, però en qualsevol cas ja estan reconeixent que els seus plans d'expansió per la indústria nuclear no tenen sentit, perquè no hi ha prou recursos de l'urani, tot i que tampoc no se'n parla. No sé si sabeu que Areva, la companyia francesa que s'encarrega del combustible nuclear, ha hagut de ser rescatada dues vegades ja per l'estat francès. És una situació molt crítica. Resumint, tenim que el cenit del petroli en quant al cru va ser el 2005, en quant a tots els líquids del petroli, els hidrocarburs líquids, sembla que va ser el 2015, en quant al carbó, que la segona font en importància, sembla que hauria estat el 2015, sembla que potser ho ha estat. El gas s'espera que sigui abans del 2020 i en quant a l'urani, potser ja ha estat el 2015. Bueno, jo crec que segur que ha estat el 2015, tot i que no se'n parla gaire. Sumant-hi, veureu que el cenit conjunt d'aquestes fonts d'energia podria ser cap al 2018, perquè el gas encara no s'ha arribat, i representaven el 90,4% de tota l'energia primària consumida pel món l'any 2015. O sigui, jo diria que tenim un problema força important. Què passa amb les energies renovables? A mi has de demanar una mica de perdó a la Fidela que em deixi explicar això perquè penso que és important. A mesura que les fonts fòssils davallen, els sistemes de captació d'energia renovable lògicament aniran guanyant pes relatiu. Això no vol dir que hagin de donar la mateixa quantitat d'energia que donen les fòssils, però evidentment relativament en percentatge el seu pes s'incrementarà. No? Les energies renovables, que evidentment són el futur, que ningú no digui que jo digui el contrari, són el futur, no són la panacea, tenen limitacions que poques vegades se'n discuteixen. I les principals limitacions, i més en parlarà ara el meu company, són que tenen un potencial màxim que no és infinit, no podem estar una quantitat infinita d'aquestes fonts d'energia, òbviament, tenen taxes de retorn energètic que només tenen el concepte, però és la rendibilitat en termes energètics que tenen, que en alguns casos és limitada. Actualment depenen dels combustibles fòssils per la seva instal·lació, a vegades molt, i tenen una rendibilitat econòmica que essencialment les fan incompatibles amb el sistema capitalista. I aquesta és la raó real per la qual no s'implanten. I és perquè no tenen prou rendibilitat econòmica. Ni tan sols és que no siguin rendibles, sinó que no són prou rendibles per les expectatives del capital. A banda, el fet de que els sistemes renovables moderns estan orientats a la producció d'electricitat, que només representa el 21% del consum d'energia primària. Tant a Espanya com a Catalunya. 23, perquè ara com que Espanya ha davallat força el seu consum. Però bueno, és una part, hi ha tot, com a mínim tres quartes parts, més de tres quartes parts del consum d'energia primària que no són elèctrics i que no són senzills d'electrificar. Això també té a veure amb el tema de materials que discutirà l'Emili. En quant al potencial màxim, no m'extendré gaire. No? El problema que estem veient és que sumant totes les fonts d'energia, això és per veure si estàveu desperts, sumant totes les fonts d'energia, el potencial teòric màxim podria estar al voltant del 40-50% de tot el que s'està consumint avui en dia. Que és molt, és una quantitat d'energia absolutament esborrejada, és enorme. El que passa és que no és tant. I això, evidentment, és inacceptable dins d'un sistema polític i econòmic que busca el creixement i que no crea ocupació si no hi ha creixement, perquè al final és el problema que tenim nosaltres, la gent de peu. No?
I jo penso que, a més, aquests límits màxims són una mica optimistes, eh? Perquè depenen de que tot s'executi de manera perfecta i correcta, i com que ja sabem com som, doncs, jo no espero pas tant. No? En quant al retorn energètic, la majoria d'elles tenen bons retorns energètics, però no és el cas de la fotovoltaica. Hi ha una grandíssima polèmica molt àgria ara mateix sobre aquest tema, però pel que sembla és que l'energia fotovoltaica té un rendiment energètic molt baix, incompatible amb el manteniment d'una societat. Una societat basada només en fotovoltaica no funcionaria. No es podrien mantenir, jo que sé, hospitals, escoles, es podria mantenir una economia bàsicament de subsistència. I aquest és el problema més gros. Les altres tenen taxes de retorn bones, en principi. I el problema més gros que tenim és que els sistemes actuals, estem pensant, penseu que els sistemes de captació d'energia renovable, que són pels que s'aposten majoritàriament, són sistemes realment a escala industrial, i impliquen indústria pesada. Instal·lar un aerogenerador és una cosa que implica, doncs, com veieu, grans grues, s'ha de fer tota aquesta estructura de formigó armat, vull dir, s'han de consumir grans quantitats de materials que venen de mines, etc. Una presa, doncs, això ho podeu imaginar, és una gran obra d'enginyeria, requereix també grans quantitats de combustible fòssil, i fins i tot la instal·lació de panels solars, els sors, doncs, implica un procés d'exploració, un procés de una sèrie de condicionaments, que tenen un consum d'energies fòssils que no és negligible, no és tan gran com les altres, òbviament, però tampoc no és negligible. I això és un problema en un futur en el que pot haver una escassetat de combustibles fòssils si necessites per justament instal·lar això. I potser el que hauries de fer és començar a fer-ho ja abans de que comenci a escassejar, però ho farem, doncs no. En quant al rendiment econòmic, no m'extendré gaire, perquè això és una mica tècnic, però la qüestió és que pel que es veu, els rendiments poden ser petits per el que espera el capital, entre un 2 i un 3%, i això és massa baix. Normalment el capital espera rendibilitats que siguin superiors al 3%, 4%, i això avui en dia no es pot aconseguir, i en aquestes fonts no es pot aconseguir. A més, a mesura que estan més instal·lades, els llocs que es poden aprofitar són econòmicament cada cop més marginals i, lògicament, donen rendiments més baixos fins al punt de que potser no són rendibles des del punt de vista d'una inversió capitalista, però bueno, és que és el que hi ha. Conclusions. Probablement hem superat el cenit del petroli, carbó i urani seguiran en breu si no hi han començat, i el gas natural s'espera cap al 2020. L'escassetat del petroli desferma una gran volatilitat de preu. A mi em fa gràcia quan la gent em diu, és que tu dius que el preu del petroli puja. El cinquè post que vas escriure fa 6 anys al blog, jo el que parlava era de volatilitat. Això és el que cal esperar quan una matèria prima com el petroli comença a escassejar i no té substituts. I això farà, en aquesta volatilitat hi haurà segles de destrucció d'oferta i de demanda. Quan el preu sigui molt elevat, es destrueix demanda, les fàbriques no poden pagar, la gent va a l'atur i, lògicament, ja cau el consum de petroli. I en caure el preu del petroli, per aquesta caiguda del consum, les companyies que produeixen petroli no se'n guanyen la vida, no poden mantenir-se, acaben fent fallida i acaben tancant producció. Amb la qual cosa cau l'oferta. I cau l'oferta fins que es torna a trobar la demanda i torna a fer pujar el preu. I és el que hem d'esperar a partir d'ara, que el preu mai no estigui en un valor apropiat. O és massa elevat o és massa baix. I en cada passada s'anirà destruint oferta i demanda. La falta crònica d'energia garanteix que la crisi que tenim no acabarà mai. A banda de que l'energia és un factor contribuent a l'actual crisi que no s'acaba de resoldre, bueno, Espanya està creixent al 3% anual, o sigui que estem fantàstics ara, no? Però a banda d'això, com que hi haurà una falta crònica d'energia, en tant que no sortim de l'actual paradigma econòmic, tenim garantit que la crisi no pot acabar. Sempre anirem fent bandassos i no sortirem mai. No hi ha alternatives als combustibles fòssils i l'urani, falta capacitat d'escala, materials, temps i capital. No ens oblidem, per intentar mantenir un sistema com l'actual, a les condicions de l'actual, i el nostre sistema, que això ho hem sentit moltes vegades, que vivim en un sistema econòmic insostenible, i de tantes vegades que ho hem sentit, ja doncs, ho ignorem quasi. No? És com que diuen, mira, el cel és blau, el nostre sistema és insostenible. Bon, molt bé. Com explicava abans el Marcel, ara ha esdevingut inestable i amenaça en col·lapsar. I si no se'n fa res, doncs podria acabar col·lapsant durant els propers anys, dècades. Es necessita una reforma radical de la societat. El nostre problema és tenir un sistema, com ha dit el Marcel, basat en el creixement infinit a un planeta finit. I això és la fi del capitalisme, perquè el capitalisme necessita el creixement. Ja no valen pedaços. Com més tinguem a començar, més difícil serà. I la crisi tal i com estem ara, en aquest paradigma, no acabarà mai. A mig i llarg termini no es poden garantir les taxes històriques de regeneració del capital, al contrari d'aquestes són negatives, és a dir, el capitalisme que es basa en que jo per tenir diners puc rebre més diners, això ja no serà possible, no és viable al mig i llarg termini, però a curt termini el que continua és el procés actual, que és un bombeig de rendes de les classes del treball a les rendes del capital, que és el que està passant actualment i que comporta destrucció de la classe mitjana.
I, bueno, és igual, si ja ho sabeu de sobres, que estàs ferir deute privat al públic i després exploració del sistema públic. Què cal fer? Pues la primera cosa, evidentment, és hem d'aprendre a crear ocupació sense creixement econòmic. Hem d'aprendre a fer això, no és impossible. Abans es feia, abans no hi havia creixement econòmic i ja hi havia ocupació, no? Vull dir, fa 200 anys. No hem de tornar a lo de 200 anys, però hem d'aprendre a fer això. Hem de reinventar la societat en un consum minvant d'energia, perquè un estalvi i una eficiència en un sistema que està orientat a la producció, que deia el Marcel de prohibir la publicitat, no serveixen de res. L'energia que tu no consumeixes, la consumeix un altre i guanya diners. Si el sistema està orientat al consum i a la producció, no serveix de res que un estalvi. Tots hem d'estalviar. La ciència i l'enginyeria ens diuen que podem mantenir un estàndard de vida semblant a l'actual, consumint molta menys energia i materials. Hi ha moltes maneres de reduir enormement la nostra petjada ecològica, enormement el nostre consum d'energia, mantenir un estàndard que no seria tan diferent de l'actual. Potser no podríem tenir tots cotxes, però això no és tan greu, em sembla. No? Més transport públic, potser no portar l'aigua amb ampolletes, coses d'aquestes, no? Però que, clar, ara el que dic sempre, no? Que si tu deixes de comprar aquesta ampolleta, hi ha una fàbrica que tanca i els obrers se'n van a la carrer. Doncs s'ha de pensar també això. En tot cas, el problema no és tècnic. No és tècnic, és un problema social. De reinventar la societat. És important canviar no només la manera de fer, cal recuperar, en part, valors i principis d'abans. No pas tots, eh? No hem de tornar a l'edat mitjana, sisplau. O sigui, hem d'aprendre coses, hem d'aprofitar el que hem après durant aquests segles d'abundància i intentar fer el millor dels dos mons. El col·lapse, que és el camí que estem seguint, que és el que ens ensenyava Marcel, el col·lapse és el que tenim ara mateix a l'horitzó, però no és indeturable. No és indeturable, no és necessari que arribem allà, no està escrit en pedra que hem de col·lapsar. Ara bé, no s'aturarà tot sol i com que no hem fet res, continua el seu curs. Aleshores, cal treballar activament per aturar, per tenir-ho. Per això és tan important l'acció que podeu fer vosaltres. I per això és important que tingueu un plantejament realista sobre què és el que realment es pot fer i que comprengueu els moviments molt bèsties que hi haurà durant els propers anys a mesura que tots aquests processos que estic explicant s'aguditzin. Comencem. Moltes gràcies per la vostra atenció. El que vulgui buscar més dades les pot trobar en aquesta, l'adreça de la nostra associació, la primera, i la segona és l'adreça del meu blog on podeu trobar molt més dades si teniu ganes de buscar-les. Gràcies.